Wow, ¿pasó el pozo emocional que en el cartán cuando se puso con tu bota de cultet? Sí, pero cultet, que ya ves. Y había una vagada a un país que picaba al dit a la costa. I ho feien por molestar, només per passar-s'ho bé. I un dia, una nena molt petita li va dir al seu germà, i per què no et fiques al dit al nas? I tots van fer igual. I ara, i esclar, de tant moixar els va créixer el nas. I tots s'ajudaven amablement i els diuen i eren sols simpàtics i ara van. Està bé, però que no s'escapin, que són molt vius. Tu tranqui, jo també.